would have thought your adventure turned into a forever stay? And I've been thinking a lot, and I've been drinking myself down the drain. We used to live within the clouds, and so somehow we can stay grounded for more than 5. Hola, benvinguts a un nou vídeo, un nou blog sobre la castanyada. Abans d'acabar el blog, la tercera part dels 3 dies que estic en el poble, volia, ja que ara són les festes i avui que ho estic gravant és dia 30 d'octubre, he pensat que era més important ara poder compartir el que és una de les celebracions més boniques, més maques, tradicionals i familiars que he viscut tota la meva vida, i mai sabent el per què. Potser quan anava a les escoles sí que m'ho van ensenyar, però no vaig estar per al cas o ja fa tant que ja ni me'n recordava de l'origen. La castanyada és una festa que té lloc el dia 31 d'octubre, ja que l'1 de novembre és el dia de Tots Sants. L'origen, jo he extret la informació de diverses fonts per internet, encara que poques, però una d'elles és un canal de YouTube que es diu Les Festes Majors de Catalunya i comenta que l'origen té a veure amb les cultures paganes, però que a partir del segle IX, sota la influència cristiana, s'utilitzava per celebrar el Dia dels Difunts. Per això que la castanyada es celebri just el dia abans, a la nit abans del Dia dels Difunts. És una antiga festa ritual funerària i es data finalment la festivitat al segle XVIII i deriva això dels antics àpats funeraris on només se servien llegums, fruita seca i pans votius. Els pans votius són bàsicament els panellets o també anomenats panets o panellons, i simplement el que es feia era oferir-los com una ofrena als difunts, una ofrena als difunts en els funerals. Tanmateix, de tot l'univers animista de creences temeroses envers els morts i la vida d'ultratomba, comú a moltes religions i cultures, només som avui en la nostra cultura popular l'àpat festiu tradicional de panellets i la flaire fumejant que escampen als carrers i les places de les viles i ciutats, les típiques parades amb el fogó de torrar, castanyes, mentre les castanyeres pregonen calentes i grosses. Qui en vol, ara que fuma. Es tracta d'un acte simbòlic de comunió amb les ànimes dels difunts, el fet de menjar els aliments que us he acabat d'esmentar, que són les llegums, els fruits secs i els panellets. I es resava 3 parts del rosari pels difunts de la família abans de menjar-los. És celebrada aquesta festivitat o celebració es celebra
també comentar-vos que aquí a Catalunya s'està perdent una mica les tradicions catalanes, entre elles aquesta, la castanyada, perquè hem arribat a un punt en el que ens hem alimentat d'altres tradicions per la globalització que estem vivint i que hem viscut durant tant de temps en aquest país, com és alimentar-nos de tradicions que no són nostres i que, amb tot el respecte del món, són precioses les altres cultures, però això no ha de fer mai que desaparegui la nostra o infravalorar-la o simplement que es perdi per generacions en generacions. No pot ser que només celebrem una festa i l'altra no, perquè al final jo em considero d'aquí i penso que quan vull pensar en Catalunya vull pensar en la nostra cultura, el nostre patrimoni cultural i històric, que és preciós, i si algú vol conèixer Catalunya, que conegui les nostres celebracions típiques i no les que es poden trobar quan ja vagin al país amb la celebració d'aquell país. I sí que és veritat que viure de manera internacional, la facilitat en la comunicació amb altres països i influències és super enriquidor, però de totes maneres també fa que perdem, en altra banda, la part més característica o que dibuixa una mica els perfils que ens fan diferents a la resta del món. Després m'agradaria comentar que el menjar que es fa a la castanyada són les castanyes, els panellets, els moniatos, que estan boníssims i són molt dolços, però no arriben a empafar. I el moscatell. El moscatell és una beguda molt típica d'aquesta celebració. Bé, jo conec el moscatell només perquè és costum veure'l quan s'acosta la castanyada. Després, finalment, comentar com a punt d'interès la figura de la castanyera o del castanyer. La castanyera, hi ha una cançó en català que no em sé ben bé la lletra, però és la castanyera, ta, tara, tara, ta, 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 la castanyera es vol torrar. La castanyera és descrita com una dona vella vestida amb roba pobra d'abrigar, un mocador al cap, davant d'un torrador de castanyes per a la venda al carrer, amb faldilles de sargil molt amples i folrades, davantal de cànem i llana, caputxa blanca de llana llarga fins més avall de mitja faldilla. Empraven fogons de terrissa semblants a una copa. Les castanyeres, quan venien al carrer, les castanyes torrades i calentes, les embolicaven en paper de diari, anomenat paperina, una paperina o mesura. La paperina és el paper de diari que el que es fa és s'enrotlla d'una manera en què queda com una espècie de con, una forma cònica, perquè no es caiguessin les castanyes i poder emportar-se-les amb el paper de diari perquè no et cremessis les mans. Després també hi ha una altra llegenda que diu que antigament els campaners, els que tocaven la campana de les esglésies dels pobles majors de Catalunya o simplement de les esglésies d'una
canyes i bevien moscatell. I ara ja, finalment, un cop dit això, espero que us hagi agradat molt poder saber una mica més d'aquesta tradició i per això aquí us he deixat en aquest ASMR tot el procés, tot el recorregut o una espècie de diari sobre aquest dia perquè vegeu que és haver d'anar al mercat, a un mercat de proximitat local. I res, ens veiem en el pròxim vídeo. I'm in the mood for love, simply because you're near me, honey. But when you're near me, I'm in the mood for love. Heaven is in your eyes, bright as the stars we're under. Oh, is it any wonder I'm in the mood for love? Why stop to think of whether this little dream might fade? We put our hearts together. Now we are one. I'm not afraid if there's a cloud above, and it must rain. Well, let it. But for tonight, forget it. I'm in the mood for love. If I feel a little guilty, it may be because I did what I shouldn't. I lied so I couldn't recognize my heart on the line. Jealous and unkind, but I'll come around. If I feel a little guilty, it may be because I couldn't stop babbling. It turns out I dabble in disgrace. I stepped out of line, one drink at a time, but I'll come around. If I feel a little guilty, it may be because the moon talked me into this, walked me right into the abyss, my neck on the line. Excuses and moonshine, but I'll come around.
feel a little guilty, it's probably 'cause I always assume I'm at fault. That's a flaw I cannot hold. If I draw the line, I soon apologize. But how